Bé, és la crònica d'una ruptura anunciada. Es veia venir des de que el regidor de Gent pel Canvi havia sortit del govern i els esdeveniments d'aquests últims dies, arran de la pintada del mural, doncs, ha accelerat el procés. Pensem que no ve donat només per aquest fet, sinó que hi ha d'altres temes que esperem que qualsevol dia d'aquests ens els expliquin, però el mural ha desencadenat, doncs, aquest trencament. Ho celebrem, en part, i dic sense eufòria, perquè és evident que també Convergència és part del conflicte, és part del problema. No és pas, diguem-li així amb una metàfora, no és pas que traiem una poma podrida del cistell, sinó que el cistell està ple de pomes i totes eren molt semblants. Vegem, per exemple, que Convergència s'avenia perfectament amb el PP, amb qualsevol altre tipus de política. L'únic que els distanciava potser era el tipus de bandera que darrere el qual s'amagaven, no? O darrere el qual se senten més identificats, més un tema identitari, que de fet, segons diu el manifest, és el que han trencat. Serà un govern en minoria, hauran d'aprendre a governar en minoria, això vol dir a transigir, això vol dir a dialogar, això vol dir a parlar, vol dir a no prendre mesures sense consultar, això vol dir presentar la documentació quan toca, no fer coses que no toquen quan no toquen, ni coses irregulars. Home, tenen molt per aprendre, la gent de Convergència i Unió, el govern, perquè han agafat molts mals hàbits i aquests hàbits costa de redreçar-los, però entre tots intentarem ajudar-los a que agafin el bon camí. La valorem molt positivament, perquè mai hem estat d'acord amb aquest pacte, mai, mai, mai. Nosaltres sempre hem votat, en qualsevol votació que s'ha sotmès al ple que feia referència al pacte, hem votat en contra. Inclús quan hi havia representants del Partit Popular fora de Cardedeu, hem sigut els que hem votat en contra, perquè consideram que per nosaltres, tot i respectar que cadascú pot tenir la seva ideologia, no consideram per Cardedeu adequat que Cardedeu estigui representada fora de Cardedeu per regidors d'un partit polític com el Partit Popular, amb la qual cosa, des d'aquest punt de vista, doncs, ens alegrem molt que s'hagi trencat aquest pacte, perquè considerem que era nociu i valorem que és el pitjor període, a més nefast, aquests anys de govern entre Convergència i el PP. He de dir que ells diuen que és un tema identitari. El tema identitari, lògicament, també ha sigut una mica, doncs, el que ha fet esclatar, tot i que Calamanda Vila i Pere Freixa sabien perfectament el del mur i tot, i el govern ho sabia, vull dir, ho sabia allò quan estava en el govern, vull dir, no poden dir. De fet, una mica el que va parlar, la nota que va fer el PP, doncs, dient, doncs, que l'alcaldessa menteix, doncs realment sí, menteix, perquè moltes de les coses que diuen jo puc corroborar que són veritat.